Roses posa a punt la seva costa per a la temporada d'estiu amb una inversió de més d'1.700.000 euros. L'Ajuntament ha desplegat un ampli dispositiu humà i tècnic per a garantir la seguretat, la neteja i l'accessibilitat de totes les seves platges. La partida principal es destina al servei de salvament i socorrisme, actiu fins a finals de setembre amb un equip de 23 professionals. Enguany, la gran novetat és la renovació total de 6 mòduls d'assistència, una millora que ha costat prop de $500.000. A més, es protegeixen més de 6 quilòmetres de litoral amb l'abalisament de seguretat. Pel que fa a la inclusió, es consolida la zona de bany adaptada i amb ombra a la platja de la Punta. Paral·lelament, la neteja diària cobreix 180.000 metres quadrats de sorra, un servei de manteniment que es reforça des de l'aigua amb una embarcació específica per recollir sòlids flotants durant els mesos d'estiu. El desplegament es completa amb la instal·lació de lavabos públics i 20 unitats de rentapeus distribuïdes pel municipi, que inclouen una dutxa adaptada a la platja nova, un operatiu integral que funcionarà a ple rendiment fins a la tardor.